La xarxa de Rodalies a Barcelona compta amb 467 quilòmetres de vies i la utilitzen de mitjana 400.000 persones cada dia dins d'una població de 5 milions i mig. Cercanies a Madrid compta amb gairebé 100 quilòmetres menys de vies, però la fan servir 900.000 persones diàries per una població de 6,7 milions. Madrid té, avui, més del doble d'usuaris que Barcelona. Per què? Una de les diferències segurament més flagrants són els accessos ferroviaris a l'aeroport. A Barcelona, Rodalies arriba a l'aeroport del Prat per la mateixa estació des de l'any 1975, una estació que comunica amb la T2, la terminal antiga, gràcies a aquesta passarel·la coberta. Però aquells usuaris que volen anar a la T1 han d'agafar els autobusos llançadora que uneixen durant tot el dia les dues terminals. Ara mateix som sota la terminal T1 de l'aeroport del Prat, en el calaix on ha d'arribar tant el metro com Rodalies. En aquest costat hi arribarà el 2014 la línia 9 del metro, i en aquesta altra hi ha d'arribar Rodalies. El problema és que encara no hi ha data, perquè el túnel que ha de creuar les pistes no s'ha ni iniciat. I el que a Barcelona és només un paper signat, a Madrid és una realitat. A Barajas no només hi arriba el metro des de l'any 2007, sinó que des del setembre de l'any passat també es pot accedir a l'aeroport en Rodalies gràcies a la nova línia C1 que connecta el centre de la ciutat amb la T4. L'accés ferroviari a la T4 i a la T1 van caminar de manera de la mà en tota la seva part de projecte. La diferència va ser que quan van tenir que contractar l'obra, és a dir, quan li van tenir que dir a algú posa't a fer l'obra, a Madrid van dir posa-t'hi, i a Barcelona van dir espera't, i encara estem esperant. A Barcelona esperem per l'arribada de Rodalies a l'aeroport, però també per moltes altres millores de la xarxa, perquè de moment, del pla de Rodalies 2008-2015, pressupostat en 4.000 milions d'euros, només se n'ha executat el 6,9%. A Madrid, el pla de Rodalies té un pressupost de 5.000 milions d'euros, i ara per ara els terminis de les obres de millora sí que s'estan complint. Precisament dilluns, la ministra de Foment, acompanyada de la presidenta de la comunitat i l'alcaldessa de Madrid, inauguraven l'entrada en funcionament del sistema de senyalització i seguretat ERTMS al túnel Atocha-Chamartín. Para nosotros, las cercanías de Madrid pues son desde luego una prioridad. Un sistema que permet augmentar la capacitat de trens dins dels túnels i que des de fa temps es reclama a Catalunya.